Bueno, gràcies a tots per vindre a este acte. La roda de premsa d'avui que podem convocar per presentar l'inici de curs i la programació d'activitats que des de la Unitat d'Igualtat del Comitè del Municipi de Vall d'Albaida realitzarem per a tota la comarca. Com sabeu, la Unitat d'Igualtat de la Mancomunitat de Municipis es va crear, si no recordo mal, el 2017, 2018, per difondre i ser espai de confluència d'iniciatives i erradicar les desigualtats de gènere. Com podeu veure avui, es presenta la programació diversa, amb veus de dones que pretenen apropar activitats i recursos dintre de l'àmbit de la igualtat i la prevenció de les violències masclistes als diferents municipis de la comarca. Abordant la trajectòria d'aquest espai comarcal d'estos anys, volem agrair, en primer lloc, com no, l'implicació dels municipis, als quals encara els demanem molt més la seva implicació, dels equips professionals, als quals no podem donar molt més la seva implicació, als centres educatius, als col·lectius per suport de dones i feministes, així com al teixit social, econòmic, sindical i empresarial de Vall d'Albaida que s'ha involucrat també en aquest projecte. Durant el primer semestre del 2021, des del Departament s'han realitzat més de 300 accions i atencions en l'àmbit de la igualtat. Atencions a personalitats a dones, accions de derivació, atenció directa a dones, assessorament d'empreses de la comarca i emissió d'informes de respecte per l'igualtat, accions educatives i tallers i xerrades. Per tractar de donar una informació més detallada d'aquesta programació, passem a les tècniques d'igualtat, a Paula i a Rosa, als quals us dic agrair els membres de la comunitat les batalles que estan fent en tota la comarca. Senyora Paula, Martínez, gràcies. Moltes gràcies, Vicent, i bon dia a totes i a tots. Bé, com deia Vicent, estem contentes d'arrencar aquest inici de curs, encara que una miqueta tard, un poquet més tard que les escoles, que ve plegat d'un programa divers i complet d'activitats que ja hem començat avui mateix a desenvolupar per tota la comarca de la Vall d'Albaida. Volem agrair i reincidir en la idea que ha llançat Vicent, la col·laboració estreta que estem mantenint i que fa possible que avui puguem presentar una programació com aquesta, la col·laboració que tenim amb tots els municipis i amb els equips de professionals de la comarca, que en la major part d'aquesta comarca no trobem serveis especialitzats en igualtat, llevat d'algun cas on sí que hi ha, i sí que solem relacionar-nos molt i coordinar-nos amb els equips de serveis socials bàsics. Com he dit, aquesta col·laboració és fonamental per poder prestar una millor atenció i cobrir les necessitats ben diverses de les dones i poder engegar polítiques d'igualtat potents i que canvien les realitats que trobem de desigualtats entre dones i homes també en la nostra comarca. I dic també perquè a hores d'ara sabem que hi ha actius o que s'està fent el seguiment de més de 80 expedients causats per diferents tipus de violències masclistes. Aquestes atencions o intervencions les fan els serveis especialitzats, que també sabem que abarquen moltes comarques, de vegades massa, i fa que de vegades no puguem arribar a totes les dones que necessiten de la nostra ajuda urgent i intervencions que les ajuden a poder portar una vida digna i eixir d'aquests cercles de la violència. La nostra intenció, des que, com ha dit Vicent, comencem a arrencar, és poder fer polítiques d'igualtat transversals, integrals en totes les àrees de gestió i posar en valor també el fet de poder estar al costat del teixit associatiu, de les organitzacions sindicals i de treballadors i treballadores, dels empresaris, de les empreses que tenim a la nostra comarca, que sabem que ho han estat passant, com també la ciutadania, molt malament, i volem que aquestes polítiques d'igualtat que avui presentem i aquestes activitats servisquen com un revulsiu, d'un tornar a trobar-nos per a fer accions conjuntes que milloren el nostre ambient general, el lloc on ens movem i vivim. Sabem que el camí, com he dit, és llarg i que hem de
augmentar, no? Tots aquells recursos que es destinen a la protecció de les necessitats, no? I de les problemàtiques associades a les diferents violències de gènere i masclistes, i també a la sensibilització del conjunt de la ciutadania, no? Per fer fora aquells mites que diuen, no? Com aquestes coses en el meu poble no passen, no? Desgraciadament passen a tots els pobles, com he dit, tenim un nombre d'expedients bastant alarmant, i sempre és alarmant, encara que fos un sol expedient obert per a aquesta problemàtica, ja seria alarmant, no? Perquè vol dir que una persona no pot desenvolupar els seus drets de vida en condicions d'igualtat amb una altra. També estem contentes i esperem que els municipis, no? Un poc també ens pregunten dubtes, perquè en el repartiment recent del Pacte d'Estat s'han repartit en els diferents municipis de la comarca vora 210.000 euros que s'hauran de destinar a fer polítiques d'igualtat, assessoraments jurídics i psicològics a aquelles dones que estiguen en situacions de violència o que siguin supervivents d'aquestes, escoles d'empoderament, campanyes de sensibilització diverses, i també una altra cosa que sabem que a hores d'ara és difícil, però la contractació de personal especialitzat que sàpiga detectar, no? Detectar aquestes problemàtiques, perquè de vegades sí que és cert que en el món on vivim aquestes problemàtiques romanen encara molt ocultes, no? Molt a dins dels llars familiars, i més encara quan estem en un àmbit imminentment rural, no? I en pobles menuts on costa de vegades, no? Poder eixir d'aquestes espirals de violència, no? Per por vergonya, por a què dirà el veïnat, per por, no? A saber entendre i interioritzar què estàs passant tu mateixa per una situació així. Aleshores, les dues primeres activitats que vos volem presentar suposen un revulsiu, com he dit, i esperem que siguin l'inici i el seguiment, no? Perquè alguna d'elles l'any passat ja es va posar en marxa, encara que enguany hem tingut major afluència de dones. I per explicar-vos vaig a parlar de dues col·laboracions que tenim externes, d'alguna forma el que som la unitat d'igualtat, que som dues professionals, i en aquest cas la primera activitat que vos volíem presentar és l'Escola d'Empoderament, que s'ha posat en marxa avui mateix i que tindrà un termini d'unes 12 sessions, 10 que realitzarà la formadora i facilitadora i treballadora al final en grups de dones i en l'empoderament, que és Araceli Caballero, que ara ens explicarà més detalladament aquesta iniciativa i com la durà a terme, amb quines tècniques i de més. I aquesta activitat la creiem fonamental, no? Perquè hi ha moltes dones carents de recursos, ja no sols, com he dit, de recursos d'atenció directa, sinó també de formes on trobar-se amb dones que puguen patir problemàtiques semblants i on trobar en conjunt, no? Una solució, una possible solució a aquestes problemàtiques. Sense més vos passe a Araceli. Muy buenos días a todas y a todos. Bueno, primero en la escuela de empoderamiento pues va a versar sobre todo el acompañamiento, ¿no? Va a ser una mirada también y un espacio para tener sin prisa en muchas ocasiones, porque se han vivido situaciones, como decían las compañeras, muy delicadas, donde se podrá mirar a una misma, sobre todo qué es lo que necesitan, qué es lo que desean y qué es lo que les conviene para poder también sobrellevar esa situación, porque no olvidemos que jamás se va a borrar la situación que han vivido, pero sí a poderla gestionar de otra manera. Para eso pues atendemos e intentamos facilitar herramientas que lo que hagan es indagar y sobre todo gestionar, facilitar las competencias, habilidades, capacidades, recordarles a ellas porque tienen muchísimas de esas habilidades y competencias para poder gestionar tanto las emociones, ¿no? Que ninguna son ni malas ni buenas, sino necesarias para sobrevivir con todo lo que han pasado, y también pues la propia gestión también de conflictos, ¿no? que además se vincula a 3 niveles, todo de manera transversal. Es la mejora de las relaciones con una misma, ¿no? Porque hay mucho también sentimiento de culpabilidad ante ese tipo de situaciones, cosa que hay que trabajar mucho con ella misma, ¿no? Porque no me di cuenta, porque dejé, porque me sucedió esto. También en lo relacional, ¿no? Muchas veces cuando todas esas cosas, nuestras amistades, nuestras propias familias no lo
verbalizan de esa manera, ¿no? ¿Por qué llegaste a esos temas? ¿Por qué permitiste esto que ocurriera? ¿No? Todo eso hay que trabajarlo con herramientas para poder pues sobrellevar y sobre todo, incluso diría, aunque no sería la palabra políticamente correcta, pero muchas veces incluso agradecer esas situaciones porque hoy soy una persona que no es lo que esperan de mí, sino lo que realmente soy, ¿no? Con todas esas dificultades que he tenido que pasar también en la vida. Como decía, pues una relación a la resolución de conflictos, a las emociones, a tres niveles, al personal, al relacional y también al social, ¿no? Por esa violencia estructural que muchas veces no solamente es la violencia que padecemos con nuestra pareja o en nuestros entornos, sino también que hay todo un sistema, ¿no? A la hora de denunciar incluso, o a la hora de denunciar, tanto jurídicamente como socialmente, esas situaciones no se enfrentan también pues muchas veces a comentarios muy poco idóneos y sobre todo a una institución que no les respalda, que en muchas de las ocasiones las vuelve a revictimizar y que las coloca también en posiciones que son altamente complejas para poder salir, cuando además en muchas ocasiones tenemos minada, y digo tenemos porque muchas de nosotras hemos padecido también esa violencia de género o violencia hacia las mujeres de manera institucional y del sistema, ¿no? Entonces en eso se versa. ¿Con qué metodologías? Pues sobre todo atendiendo a las metodologías que vienen del arte, que son de expresiones artísticas, para que no solamente la parte más consciente, sino también aquella inconsciente y creativa pueda salir a la luz y nos dé herramientas, nos permitamos, nos demos permiso para poder colocarnos en otro lugar, para poder resaltar todas esas habilidades, competencias, reiteros y todas esas capacidades que tenemos y que nos, tanto social como relacionalmente, nos han mermado a lo largo de nuestra vida. Como digo, mi labor sobre todo es la de recordar, porque realmente esas personas, las mujeres, tienen toda esa fortaleza, tienen toda esa vivencia, tienen todos esos recursos y simplemente recordar y fortalecer que efectivamente que están en ellas y que no hay una herramienta única ni exclusiva, por eso pocos son los fondos y muy necesarios todos aquellos para reconstruir una vida tras hechos que han sido lamentables y que han sido responsabilidad de todos y de todas, de una manera y con una responsabilidad social también, ¿no? Porque lo hemos discutido, como bien decía la compañera, mucho el interior de las casas, cuando es un tema que no es personal, sino que es de una estructura que hasta hoy en día no hemos sabido gestionar. Y de eso tratamos, ¿no? De que sea a nivel interno, a nivel relacional y también a nivel social. Con un punto de partida y es la búsqueda del placer, por eso también la búsqueda de la diversión, ¿no? Lo que no es divertido no es sostenible, entonces pues a través del collage, de la pintura, de la danza, de la expresión del baile, de la fotografía, de ciertas expresiones artísticas vamos a ir recuperando toda esa habilidad y competencias para que estén a su disposición ahora y a partir de ahora. Como decía, es de suma importancia sobre todo el que no hay unos resultados que son inminentes, sino unos resultados que realmente son semillas sembradas en las personas para que a lo largo de su vida puedan efectivamente como recuperar y puedan atender. Al igual que en muchas ocasiones esa violencia de género, dice, ¿no?, en muchas comisarías, es que después de 40 años, es que después de 30 años, ¿cómo denuncias ahora? Porque efectivamente la identificación pasa por toda una experiencia de vida y por todo un conocimiento que no se tiene en el momento. La recuperación en muchas de estas situaciones es igual. Afortunadamente no tardamos tanto tiempo, pero es necesario muchos fondos, muchos recursos disponibles para estas mujeres porque que tienen más valor que el valor de una simple sola persona, ¿no? Que es lo que decía, con un solo caso ya todo el dispositivo social, institucional y de personas tiene que estar operativo en su recuperación igual, ¿no? Su recuperación necesitamos un tiempo y como decía son recursos que no solamente son eminentes sino que son a largo plazo, cuando esa persona pueda escuchar, pueda recordar, pueda, como decía también, herramientas que no solamente son la palabra sino que van a transitar por sus cuerpos y que esa es la memoria corporal la que va a quedar después de este proceso de semanas que vamos a poder trabajar con ella. Que eso es la base fundamental, pues, sobre todo del empoderamiento, ¿no? Con sus tres patas, de un poder que sea propio, de cómo gestionar ese poder propio que tenemos, de cómo gestionar ese poder con las otras personas que son en similares circunstancias y en estas circunstancias con las mujeres, sobre todo ese poder cuando nos unimos entre mujeres y en ese poder para transformar la realidad, ¿no? Para construir realmente
otra sociedad que nos trate con un buen trato. Molt bé, moltes gràcies, Araceli. Com dia Araceli, ella farà les 10 primeres sessions i les 2 sessions finals les realitzarem la unitat d'igualtat amb Rosa i jo mateixa i se centrarem un poquet en donar-los eines del que s'anomena ara alfabetització digital. Sabem que moltes dones, no, per la seva extrema vulnerabilitat, perquè encara igual no han tingut forces, no, per aquest abandonament del que parlàvem, estructural, per a poder eixir-se i poder prendre consciència d'elles mateixes, no troben les eines necessàries per a fer activitats que avui en dia totes i tots estem acostumats a fer d'una manera molt simple, i que ho són molt simples, no? Pues saber efectuar tràmits telemàtics, poder fer una instància a un ajuntament per la seu electrònica, que puguem d'alguna forma prendre consciència també de les utilitats que pot tindre l'àmbit digital, no? I com es pot facilitar d'alguna manera les seues vides diàries. Altre dels projectes fonamentals, que aquest és més de sensibilització general o educatiu, podríem dir, és un taller que hem oferit a tots els centres, als instituts de la comarca, i que a hores d'ara ja compta amb 9 inscripcions, que començarem al mes de novembre i acabarem al final de curs. Són 4 sessions que realitzarem en els diferents grups. És un taller d'alguna manera més complet que no una xerrada, podem d'alguna forma interactuar més amb l'alumnat i això ens permetrà, després d'una primera sessió que ens valdrà de diagnosi, de reflexionar al voltant de com veuen ells i elles les relacions, no soles les relacions de parella, però com són les seues relacions amb els altres, amb els seus iguals, amb els seus pares i mares, amb les seues famílies, etc. I a partir d'ahí sí que diagnosticarem unes problemàtiques que són comunes, com pot ser com està afectant la manca d'una educació afectiu-sexual als i les nostres joves, com front a aquesta absència d'educació afectiu i sexual moltes vegades reben els seus primers ensenyaments i els únics ensenyaments que han tingut mitjançant la pornografia o l'accés a aquesta, quina és la imatge que amaga aquesta pornografia, que està plagada de violències i que això d'alguna forma es trasllada quan tenim relacions amb les altres persones. També veurem tota la sèrie de rols i estereotips que d'alguna forma no ens estan permetent ser lliures ni estar en igualtat de condicions, i això ho farem amb una pata que sumem a l'equip, ho farem Rosa i jo en els centres acompanyades de Josep Donat Ferrero, que serà la persona que col·laborarà amb nosaltres i que també estarà fent formació als centres. Quan vulguis, Josep. Doncs, primerament, moltes gràcies per comptar amb mi en aquest projecte, perquè la veritat és que és un plaer poder compartir equip amb 2 professionals amb tantíssima experiència, de les que podré seguir aprenent moltíssim sobre els feminismes, seguir prenent consciència sobre la quantitat d'opressions que reben les dones a tots els àmbits i de les quals els homes participem. I res, dir que estic molt emocionat amb aquest projecte, en poder aportar el meu granet d'arena a aquesta causa, perquè és molt important que els homes reconeguem i identifiquem els nostres privilegis i per a deixar de generar situacions de desigualtat a tots els àmbits. Així que moltíssimes gràcies i continuaré aprenent amb vosaltres i fent el que puga per a que els homes reconeguem la manca de gestió emocional, reconeguem els nostres privilegis amb els que oprimim contínuament i agredim. Així que moltíssimes gràcies. Sabem, gràcies Josep a tu també, perquè jo crec que aquesta nova experiència que encetarem ens valdrà un poc per a fer d'alguna forma parar més l'atenció a les senyals que sobretot ells,
Nosaltres estem més acostumbrades a que elles siguin més sensibles a aquesta problemàtica, però ells de vegades com que troben certs entrebancs, no? I creiem important un home amb veu d'home, que puguem identificar, no? Perquè és jove, és un home jove, com a part de la solució també, perquè ja deia Araceli que és una problemàtica social i que hauríem de respondre a ella tots i totes, no? Conjuntament, trobem essencial que ells puguem veure una referència propera a la que agarrar-se quan tinguen dubtes, perquè ells en tenen també molts, no? Moltes vegades ells se troben molt incòmodes quan parlem de temàtiques d'igualtat perquè se senten com qüestionats perquè contínuament se'ls està vinculant a actituds violentes i això de vegades no, per a cap persona és fàcil d'assimilar, no? Com dia el Josep, hem de fer molt de treball, no? En qüestionar quan totes les persones en un moment donat estem en una situació privilegiada i estem generant desigualtats al nostre costat, independentment de que puguem ser homes i dones. El que passa és que vivim en una societat que estructuralment no ens ha deixat en el mateix lloc a uns i a les altres. Aleshores, tot això esperem que siga profitós. Jo crec que passarem per un nombre de centres bastant importants per a poder tindre una foto fixa, no, de les problemàtiques que preocupen a ells i les joves de la comarca que estan d'alguna forma en els centres educatius, en els instituts. I ara passer la paraula a Rosa, que ens va detallar un poquet més les altres activitats que composen la programació. Sí, la programació que anem a anomenar serà cap a final a partir d'ara fins a desembre més o menys, a banda dels tallers en els centres educatius que duraran tot el curs. Com ja ha dit Paula, hem començat l'escola d'empoderament i ja hem oferit els tallers de coeducació i a banda d'això, ara ja encara a octubre, tindrem el primer de tot la trobada de col·lectius feministes de la comarca, que la farem a la part d'educació mediambiental que té la Mancomunitat. Serà una trobada on volem ajuntar els col·lectius feministes, on volem també amb l'ajuda de l'Araceli Caballero fer una formació i seria intentar que siga com un toc d'energia, un revulsiu per a aquests col·lectius feministes de la comarca que degut a la pandèmia han hagut de fer un faró i un poc les energies com que han baixat en general, aleshores els col·lectius també, i volem que aquesta trobada siga una unió, un donar-se força i un tornar a començar. Després, també cap a octubre, en commemoració del Dia de la Dona Rural, que és el 15 d'octubre, presentarem el directori d'expertes de la Vall d'Albaida, que serà una plataforma web on les dones de tota la comarca podran inscriure's a nivell professional, a nivell d'ofici, d'expertes en qualsevol temàtica per a donar-se a conèixer, per a que tinguin visibilitat i per a que siguin fàcils de trobar a l'hora de buscar, per exemple, volem una advocada feminista, per dir alguna cosa, o volem un artista especialista en fotografia, anem a aquest directori i el tindrem. Podrem buscar o bé per localitat de la comarca o bé per professió, etc. Aleshores creiem que és una eina que s'està fent conjuntament, també en Coergal, en Atebal i en els sindicats, per a que pugui fer-se difusió en moltes webs, en molts llocs, per a que siga de fàcil accés a aquest cercador i també fàcil d'inscriure's per a les dones que vulguin ser visibles en aquest lloc. A partir també d'octubre ja està en marxa des de l'any passat i s'ha continuat durant tot el 2021 i continuarà en aquest quadrimestre els tallers que s'ha fet al Modena Francesc, la narradora oral, on està escoltant sobretot i arreplegant les històries de vida de dones grans. Es va començar l'any passat per Fontanars i per Bocairent, en dos tallers un poc diferenciats, però al final el mateix objectiu i anirà a poc ampliant-se a
més pobles de la comarca i bueno, esperem d'ahir que és un recull molt bonic i que puguem plasmar-ho d'alguna forma també i fer interrelacions també intergeneracionals. Per altra banda, i com a novetat d'enguany, des de la nostra mirada, que sempre hem tingut des de la Unitat d'Igualtat, volem començar el cicle d'interseccionalitat. Això vol dir que volem escoltar i donar a conèixer a la comarca a veus de dones feministes, també interpel·lades per el racisme, no? En aquest cas. Durant octubre, la setmana del 25 al 29, tindrem a Najat El Hamzi, per la nostra comarca, l'escriptora catalana d'origen marroquí, guanyadora del Premi Nadal de 2021, amb la versió en castellà del llibre Dilluns us estimaran. Farem un acte obert el 27 d'octubre a la població de l'Olleria, conjuntament amb la Biblioteca de l'Olleria, i després anirà, ja ens han demanat, i assistirà i farà tallers a 7 instituts de la comarca. És una fita, creiem, molt important i que també és molt necessària també per el grau de racisme que es detecta en la comarca en algunes situacions. I després, també dins del cicle d'interseccionalitat, al novembre portarem a Sílvia Agüero amb el taller Una gitana com un castillo, on des del seu feminisme gitano a 5 poblacions de la nostra comarca contarà la història de les dones gitanes discriminades tant per les lleis antigitanisme que han existit a Espanya com per tot el racisme que hi ha hagut cap a aquesta ètnia. També a novembre i al voltant del dia 25 de novembre, Dia Internacional contra les Violències Masclistes, farem amb Lluc i Juan el taller de Brodant la Revolta a la Pobla del Duc. Aquest taller, mitjançant el brodat, que ha sigut tradicional de les dones durant tota la història, intentarem també plasmar com aquest anhel d'igualtat de les dones i aquesta també violència que es discrimina. I mitjançant aquest taller i altres col·laboracions amb l'Institut, amb l'escola, amb l'Ajuntament de la Pobla del Duc, el 25 de novembre farem l'acte en obert allí. I també també per complir i fer les accions del Pla d'Igualtat intern de la plantilla de la Mancomunitat, portarem a Teresa Meana per a fer un taller de llenguatge no sexista a tota la plantilla de la Mancomunitat per a aprendre a parlar de forma més correcta encara, que ja la plantilla fa molt d'esforç i ho fa molt bé, però més encara actualitzar la documentació que tinguem, instàncies, canal públic, web, etc. I un poquet, aquest és tot el repàs, amb tot allò que fem d'atencions individuals a dones, a empreses per a l'igualtat, etc. I ja, per tancar. Sí, agraïm-vos la vostra presència. Si teniu algun dubte o voleu fer alguna pregunta, algun de nosaltres. I si no, moltes gràcies per haver assistit. Espera un moment per una foto, per favor.